gravat també, perquè aquest acte serà gravat i posat posteriorment a YouTube perquè es pugui recuperar per tots aquells que no han pogut assistir avui perquè són dilluns a la tarda i ja sabem com són els dilluns a la tarda de vegades. De totes maneres, molt benvinguts a tots que hi sou i aquests que venen ara segurament s'anaven connectant. Jo començaré una mica amb el que són el que anomenem la higiene dels webinars, perquè hi ha algunes coses que van convenen fer i altres que no i tal. Per tant, el que tenim ara mateix és tots els micros estan silenciats dels participants, per tal que no hi hagi interferències o sons, o si per fora de la casa passa un camió, doncs a vegades se sent. Per tant, estan tots els micros en mute i també estan amb les càmeres apagades. Això ho fem des d'aquí, des de l'administració. Conforme que el dit tot, doncs anirà explicant el llibre, hi haurà la possibilitat de fer preguntes o d'avisar que es vol fer preguntes al final. Aquells que volen fer la pregunta en veu, que li dona més dinamisme a l'acte, els hi, que només cal que posin el seu nom i vull fer una pregunta, i se'ls hi activarà la càmera a la persona per tal que pugui fer la pregunta així en veu, la càmera i micro, òbviament. Però això vol dir que aquesta gent està d'acord amb que se'ls gravarà, perquè, com he dit al principi, aquest acte es grava i es posa després al YouTube. D'altra banda, perquè tots aquests que no volen ser gravats, doncs tenen la possibilitat de fer la pregunta per escrit al chat i jo la llegiré i bueno, la debatrem aquí sense necessitat de que ningú hagi de ser gravat sense que ho vulgui. Això, l'acte serà en mitja hora, tres quarts d'hora. I crec que no em deixo res referent al que són una mica els trets bàsics de comportament dels webinars, que tots hi tenim la mà trencada, em sembla, des de tants mesos d'activitats socials via pantalla i via internet. Llavors ja passaria a presentar a Francesc Rivera, i tot, que avui ens ha vingut a fer, bueno, no ha vingut, s'ha posat davant la càmera per presentar-se el seu llibre, L'assassinat de Guillem de Berguedà. El llibre ja té uns anyets, però no ha deixat de ser actual, perquè parla de l'època medieval i aquests fets d'aquella època doncs, no canvien ja avui. I ens ha semblat que és un llibre amb el qual podem tancar una mica el cicle de xerrades que fem mensualment per la comunitat catalana o catalanòfila d'Alemanya i donar pas doncs, a l'estiu i així doncs, que tothom tingui un bon record i potser s'anima a comprar el llibre i llegir-ho, que jo ho recomano perquè és un llibre realment que explica molt bé què és el Berguedà. Per tant, aquí hi ha diverses prèvies, abans de passar a que el Titot parli del llibre, diverses prèvies, no sé si cal presentar el Titot, doncs és cantant de diversos grups de música, els Brahms, el Dijous Paella, el Mesclat, un gran nombre de projectes musicals que serien un llistat molt llarg a dir, ara mateix, cantant d'ara mateix, però també escriptor de llibres, més d'assaig, però en el cas del Guillem de Berguedà també de novel·la històrica. El llibre L'assassinat del Guillem de Berguedà és del 2015. Hi ha un disc amb versions traduïdes i musicades de l'obra del trobador, perquè el Guillem de Berguedà, això no hi fins ara, és un personatge real. És un trobador del Berguedà i que en el llibre que el coneixerem més. El Berguedà és d'aquests indrets que de vegades tinc la sensació és desconegut i conegut a la vegada perquè, per exemple, el Guifré i el Pilós de Bagà
És un personatge històric de Catalunya que tothom que llegeixi una mica sobre la història de Catalunya doncs sempre s'ensopegarà amb el Guifré el Pilós. Però, òbviament, hi ha hagut comtats, hi ha hagut trobadors, hi ha hagut una infinitat de personatges desconeguts i que el Titot plasma en aquest llibre i ens posa en el bell mig d'aquesta època. I el que aconsegueix el llibre, que trobo jo, és que tenim la imatge del que és la comarca de Berguedà, però també en altres comarques, com si fos ara mateix. I fins i tot doncs, parla de llocs com la Portella, que em sembla que és un lloc ara d'unes ruïnes i que s'explica que havia hagut una universitat allà fins i tot, però està al peu de la Serra de Pincancel i que realment és difícil imaginar què hi havia passat en aquell lloc. Doncs, el llibre doncs, explica molt bé doncs, una fonda i doncs, diferents coses que passen allà i li dona vida a aquest indret que ara doncs, és això, és conegut i no conegut pels berguedans. Altres indrets que tothom doncs, coneix, si no l'ha visitat, però Cardona, doncs, per exemple, té un rol important en el llibre també, com una mica l'antítesis del personatge del Berguedà, la família dels Cardona, rics, poderosos, influents, i el Guillem de Berguedà és tot el contrari. I segurament la fascinació del llibre i del personatge ve una mica de com bueno, aquelles pel·lis de pirates que veiem quan érem petits, no? Aquell personatge fora de la llei, rebel, però ple de noblesa interior que la societat segurament no li sabrà veure. No sé, corregeix-me, tot si dic coses, sí, sí. Interpreto més enllà, però jo veig així. I ja per... també molt interessant és com la història de les dones. Sovint no sabem apreciar què vol dir ser tancat en un claustre o un monestir, i en el llibre expliques molt bé que és ben bé ser presonera, una manera de ser presonera és que et tanquin en un claustre com a monja, no? I això també doncs, dona a la vida de l'època doncs, com molta actualitat. Es pot entendre molt bé que volia dir ser monja en aquella època. Llavors, ja com per donar pas a la teva presentació, volia llegir el principi del llibre, un text que diu que és anònim del segle XIII, que no sé si és del tot anònim. Llegiré, em sembla que són les dues primeres frases perquè per no entrar massa en detall, però per presentar una mica el personatge. El Guillem de Berguedà fou un gentil baró de Catalunya, fill del vescomte de Berguedà i senyor de Madrona i de Porreig. Fou bon cavaller i bon guerrer i tingué guerra amb Ramon Folc de Cardona, que era més ric i important que ell. I esdevingué que un dia ell es trobà amb Ramon Folc de Cardona i el va matar a traïció i per la mort de Ramon Folc va ser desposseït. I fins aquí. Titot, the floor is yours. Passo la paraula. Gràcies. Doncs mira, jo com que precisament volia començar amb aquest text, continuaré on ho has deixat perquè em sembla que és important. Molt de temps el mantingueren els seus parents i els seus amics, però després tots l'abandonaren, ja que els feia cornuts amb llurs mullers, filles i germanes. I no hi va haver ningú que el mantingués, tret d'Arnau de Castellbó, que era un important i gentil home d'aquella contrada. Va fer bons sirventesos on deia mal d'uns i bé dels altres, i es vantava de totes les dames que sofrien amor per ell. I esdevingueren moltes grans aventures d'armes i de dames i grans desventures. I finalment el va matar un peó. Bé, això que us he llegit al principi la Maria i he acabat jo, és un anònim del segle XIII, és una vida que en deien, és a dir, una petita biografia trobada o rescatada a Itàlia, al nord d'Itàlia, al segle XIII. Per tant, no feia ni 50 anys que ni 100 anys, en tot cas, que Guillem de Berguedà era mort i la seva biografia ja circulava, diguem, com un personatge reconegut. Però què en sabem de Guillem de Berguedà? Doncs de Guillem de Berguedà
En sabem sobretot doncs el que els estudiosos, i entre els quals el que he agafat jo de referència, que és Martí Arriquer, fa uns anys, però que quan vaig fer el disc de Guillem de Berguedà encara era viu i encara doncs, li vaig poder ensenyar les traduccions i les adaptacions de les cançons de Guillem que vaig fer, doncs ho va valorar i vam estar-ne parlant i això és un gran goig, tot i que paradoxalment doncs, Martí Arriquer a nivell polític és d'una corda absolutament diametralment oposada, no? a la meva, però en aquest cas, doncs, com a una de les persones més estudioses i que més havia treballat amb el personatge Guillem de Berguedà, i jo doncs, vaig agafar els seus estudis i les seves traduccions literals com a referència per al meu treball. De Guillem de Berguedà se'n sap fins un cert punt. Hi ha una sèrie de coses que sabem, fins i tot aquesta vida, aquesta biografia, conté algun error, és a dir, Guillem de Berguedà mai va arribar a ser vescomte del Berguedà, era fill del vescomte del Berguedà, però a causa del seu comportament el vescomtat del Berguedà va ser extingit a la mort del seu pare perquè ell no heretés el títol nobiliari, com a càstig, possiblement, per haver assassinat a traïció Ramon Folc de Cardona, que era un altre doncs, dels vescomtes. No? Guillem de Berguedà fuig de l'estereotip més estès de trobador medieval i va ser un home que va emprar el seu art en la poesia per atacar sense mirament els seus enemics. Combinava la ironia i la m'alabava, i així ridiculitzava, blasmava i amenaçava els que no eren del seu grat o els seus oponents polítics, amb qui tenia conflictes de possessions, en fi. Però aquest atac, que al contrari que el que venia a ser de l'època, que era amb l'espasa, doncs ell el feia amb la ploma, no? I el feia escrivint aquests sirventesos. I llavors, en molts casos, enviava els seus joglars, dels quals tenim notícia concreta de quatre, doncs els enviava a cantar les cançons que feia per als vescomtats veïns, en fi, per arreu de Catalunya i del sud d'Occitània, d'alguna manera per ridiculitzar, com dèiem, per blasmar, per injuriar els seus enemics i fer córrer doncs, notícies d'ells que tant podien ser certes com falses. No? I llavors, moltes vegades, aquests mateixos atacs que feia Guillem de Berguedà contra aquesta gent, després acabaven, com es diu vulgarment, a hòsties. O sigui, no seria ni la primera ni la segona vegada que algú fart dels atacs i de que es popularitzessin cançons que els joglars anaven cantant pels mercats, per les places, per les festes, que moltes vegades eren fetes amb melodies, per ser cantades amb melodies que la gent ja coneixia, perquè així era més fàcil de que la gent memoritzés. És a dir, el que pretenia Guillem de Berguedà era radiodifusió al segle XII. El que pretenia era estendre una idea i que aquesta idea o aquest missatge s'escampés. És una cosa, diguem, que a l'època, si més no per aquest canal, era bastant inèdit. Doncs moltes vegades els injuriats, farts de tot això, es presentaven al castell de Guillem de Berguedà, aviam què, no? I moltes vegades havia acabat doncs, amb un ball de bastons i amb sang i amb guerra i amb alguna batalla o de diferent calibre, però si més no, el que és cert és que algunes vegades havia acabat hòsties. I el mateix bisbe d'Urgell, que era un dels més acèrrims enemics de Guillem de Berguedà, va fer construir una fortificació amb més de 100 soldats al centre geogràfic dels quatre castells de Guillem de Berguedà i va instal·lar-hi allà, com volem dir, tinc controlat, a la que et passis una mica, tinc els meus soldats aquí per allò, no? Cosa que no sembla que atemorís Guillem de Berguedà.
Una mica per acabar amb el personatge, i després ja potser passem una mica més a explicar el tema de la novel·la. Com deia, la llista de víctimes de Guillem de Berguedà era molt llarga i anava des de simples pagesos o simples frares fins al mateix Alfons d'Aragó. Però, amb tot i això, dels 34 poemes que han arribat als nostres dies de Guillem de Berguedà, reparteix a tort i dret, però hi ha quatre personatges que ens surten especialment malparats. Un és Pere de Berga, el seu veí, amb qui fins i tot el seu pare, que es deia com ell, Guillem de Berguedà, doncs mantenia una certa cordialitat i una certa diplomàcia, però Guillem de Berguedà ja estava barallat i es va barallar amb ell, perquè fer quilòmetres si pots barallar amb el propi veí. Un era Pere de Berga. Un altre, com hem dit, Arnau de Preixens, el bisbe d'Urgell. En aquells moments el Serra 12 era la diòcesi on pertanyia el Berguedà. Un tercer, que era Ramon Folc de Cardona, aquest no es va contentar amb dir-li de tot, insultar-lo i vexar-lo i d'allò, sinó que fins i tot el 3 de març de 1175 sembla que hi va haver una emboscada a Colltort, que això és per la vall d'en Bas, i Guillem de Berguedà el va matar a traïció, segons es diu. I per aquest crim, doncs, Guillem de Berguedà va fotre el camp, 7 anys, que va estar pol·lulant per Occitània, en fi. I el quart personatge era Pons de Mataplana, que era un feudatari seu de Gombreny, entre Ripoll i la Pobla de Lillet, contra el qual, potser més que insultar-lo, se'n fotia, el ridiculitzava, però un individu que tenia un aspecte bastant grotesc i estava bastant, diguem, decrèpit i li faltaven no sé quantes dents, el braç el tenia encarcarat i no, bueno, en fi, tenia un aspecte bastant difícil de mirar i Guillem de Berguedà doncs aprofitava aquest fet per ridiculitzar-lo encara més. Tot i que, al final, quan Pons de Mataplana mor en combat amb els sarraïns a la comarca dels Ports, a l'actual comarca dels Ports, després li fa un plany que està sembla mentida i fins i tot alguns qüestionen que no fos l'última burla de tant sentit i tan bonic que és aquell plany contra una persona que havia estat atacant tota la vida. Guillem de Berguedà és aquest personatge del qual en sabem sobretot a partir del que diu a les seves cançons. A partir d'ell doncs, podem descobrir el seu microunivers i creuar-ho doncs, amb dades històriques que tenim dels personatges del moment. I a part hi ha una sèrie de buits. Però Guillem de Berguedà, al final, el van pelar. Com ja es devia veure venir, doncs en un moment donat el van pelar, com diu aquella primera biografia que hem vist, que diu, i finalment el va matar un peó. Un peó es refereix a un soldat, a un sicari, a algú que el va matar per diners, i per tant, doncs, algú el va fer matar, i això no se sap qui és. I doncs, aprofitant que no se sap qui és, o que la història no ens diu qui és, el que fa la novel·la és proposar una tesi de qui és. No? I a partir sempre de respectar tot el que està demostrat i omplir els buits de tot allò que no se sap sobre la vida d'aquest personatge, del seu entorn, doncs completar-ho amb el que és la novel·la. I aquí em valc d'un parell de personatges que són reals, que són, en definitiva, els protagonistes de la novel·la, perquè quan transcorre la novel·la, Guillem de Berguedà l'acaben de matar, per tant, no pot ser el protagonista, o si més no, protagonista en cos present, però els personatges que duen a terme l'acció són uns altres, i en aquest cas, doncs, els personatges triats que han d'acabar d'alguna manera descobrint qui ha assassinat Guillem de Berguedà, perquè aquest és l'encàrrec que se'ls fa, és Hug d'Empúries, Hug IV d'Empúries, que en aquell moment encara no era comte d'Empúries, però que ho seria pocs anys més tard, fill de Hug III d'Empúries, diguem. Aquest és un personatge que, tot i la seva joventut,
als 20 anys ja va anar a Terra Santa a participar a la Tercera Croada i va estar també amb el rei Pere el Catòlic a la Batalla de les Naves de Tolosa. Va estar també, doncs, va assistir a la reunió de Pere Martell on es va decidir anar a la conquesta de Mallorca i va participar a la conquesta de Mallorca conduint l'ala dreta de l'exèrcit català a la batalla de Portopí. I la seva, pel que es diu, la seva acció va ser decisiva pel setge de Mallorca i l'assalt de Mallorca. I un cop establert allà, al cap de poc temps, morir a Mallorca mateix, al cap de, no sé si feia un any que havien, encara no havia fet un any, de la victòria dels catalans o de la conquesta de Mallorca, que va morir víctima de la pesta, d'una pesta que hi va haver allà. I en aquest personatge l'acompanya Dalmau de Rocabertí, que era el seu cosí i que era el senyor o el senyoret, diguem, d'un vescomtat menor. Clar, d'Empúries era, o seria, comte d'Empúries, i el seu cosí seria, encara en aquell moment tampoc ho era, el vescomte de Rocabertí, que és un castell que hi havia, que encara hi ha les runes, vora l'actual pas fronterer de la Jonquera. I Dalmau de Rocabertí, doncs, va acompanyar també el seu cosí a l'expedició a Mallorca, però ell va morir durant el setge a la capital, a l'actual Palma. Per tant, en fi, doncs, aquest va ser el seu final. L'acció, diguem, transcorre 20 anys abans, o sí, 20 anys abans d'aquesta, però perquè una mica es veiés la dimensió dels personatges, o si més d'aquests dos personatges principals. També un personatge semi-inventat, que és Fra Roger de Camp de Parets, que se'l situa com a monjo d'aleshores monestir de la Portella, del que parlava la Marí. Tot i que és semi-inventat, després s'acaba, diguem, mig identificant, i algun dels altres personatges, doncs, que hi apareixen, doncs és Ricard d'Anglaterra, Ricard I d'Anglaterra, del qual no cal presentació, Ricard Cor de Lleó, que també havia estat en la seva, sobretot de més gran devia tenir altra feina, però de jove també havia estat trobador i havia escrit en la mateixa llengua que Guillem de Berguedà, que era l'occità, que era el provençal, perquè, doncs, quan era duc d'Aquitània està, diguem, d'alguna manera demostrat l'amistat i el coneixement entre Guillem de Berguedà i Ricard d'Anglaterra, i que possiblement amb algunes etapes d'aquella fugida que va haver de fer Guillem de Berguedà de Catalunya perquè l'havia pelat el Ramon Folc i bueno, al ser noble, doncs, es devia poder salvar de la forca, que un altre l'havien penjat, però al ser també, doncs, un fill d'un vescomte, doncs, se'n va sortir fotent el camp uns anys, i aquests anys que va estar pol·lulant per Occitània, en fi, doncs va estar en alguns moments a la cort, o en fi, a casa de Ricard d'Anglaterra, on possiblement va coincidir amb altres prohoms de la poesia trobadoresca d'aquella època, que era el moment àlgid de Bertran de Born, en fi, una sèrie de personatges que després han tingut molta dimensió. També en aquella època es deia que, o si més no, ell va fer la promesa d'anar a Sant Jaume de Compostela, va fer una peregrinació perquè se'n penedia molt d'allò que havia fet, que no estava bé, que matava gent i no sé què, tot i que tampoc hi ha cap constància que arribés a fer el viatge fins a Sant Jaume de Compostela, fins a Santiago. En definitiva, amb el llibre el que acabem, o el que acabo intentant fer, és utilitzar aquests elements, un element, un personatge com Guillem de Berguedà, que és patrimoni
doncs, de la nostra cultura, tot i que ell, doncs, perquè en aquell moment es feia així, s'escrivia en provençal, però que és un personatge doncs, de Berga o del Berguedà, de la nostra comarca, i que crec que per la dimensió històrica que va tenir ha estat injustament oblidat, potser, entre altres coses, perquè pel tipus de poesia que va fer, tan irreverent, sempre barallat amb l'Església, que va ser excomunicat, que es va estar ficant amb el bisbe d'Urgell quan no en va tenir prou amb l'arcabisbe de Tarragona, en fi. Però que al cap i a la fi els seus escrits, tot i ser un personatge, un artista absolutament proscrit i que estava, doncs, que van voler condemnar l'oblit, al cap i a la fi han arribat als nostres dies alguns dels escrits seus en un temps on es copiaven els... qualsevol escrit eren en els propis convents i en els... en fi, en llocs, diguem, on hi havia monjos, on hi havia gent que eren els que es dedicaven a fer-ho, no? Vull dir que fins i tot estan tan proscrits, sobretot doncs, per les autoritats, i en aquest cas per l'Església Catòlica, els seus escrits han sobreviscut possiblement copiant-se en aquests indrets. A partir de Guillem de Berguedà, com deia, el que es pretén és fer o portar el lector a fer un viatge per al moment i per l'època, intentant també a partir de l'escenari una mica que ell descriu en els seus poemes, l'escenografia, l'atrezzo, una mica els decorats, doncs intentar reconstruir aquests decorats per portar el lector, a acompanyar els protagonistes en aquest viatge, en aquest road movie, que podríem dir, que és un itinerari constant de poble, ara cap a un castell, ara cap a un altre, ara cap a un cap avall, intentant trobar alguna pista, algun fil d'on t'hi va, aviam si s'esbrina qui com l'ha pelat, i també reproduir paisatges que, evidentment, són immutables i els cims i les valls i els rius doncs es tenen un aspecte molt similar, en tot cas, si els anem a mirar, que si els miràvem llavors, i també d'alguns llocs que han restat drets, diguem, alguns edificis, no? Encara que doncs, alguns ara presentin com el monestir de la Portella un aspecte més desolador que en el moment, però sí que hi ha, doncs, a tota una sèrie d'elements arquitectònics on, per dir-ho d'alguna manera, Guillem de Berguedà s'hi va repenjar i nosaltres podem anar ara també repenjant-s'hi i podem tocar les pedres que tocava Guillem de Berguedà quan s'hi va repenjar en aquell moment. I, per tant, aquesta ha sigut la voluntat de que aquest sigui una mena d'annexa d'unió d'aquests llocs, d'aquest imaginari que ens pot portar realment al segle XII i a tenir nexes d'unió per intentar que aquest viatge acompanyant els protagonistes doncs, sigui efectiu i una mica intentar aconseguir el que intenta tota la gent que fa novel·la històrica, que és que un llibre o que el llibre sigui una màquina del temps. No sé si m'he enrotllat massa o hi ha alguna cosa que vulgui, havíem dit, de que si hi havia algú que volgués preguntar alguna cosa. I és que sí, d'aquí, com que m'ho sé, d'aquí de vegada està xerrant l'inimaginable, però no voldria passar-me. Super, moltíssimes gràcies. Que jo, quan llegia el llibre, pensava que als Estats Units, que de qualsevol cosa, ja fan llegendes i celebren, i celebrities, i fan personatges grans. Doncs, com que estem... O sigui, realment és molt fílmic, no?, el llibre, i això que dius, que és com una màquina de temps que et planta en el moment al lloc, i si te'l coneixes, doncs es fa molt proper. Doncs jo pensava que això seria una bona base per després fer una pel·lícula. I ho deixo aquí. També per... estic,
Estic segur que si Guillem de Berguedà hagués nascut en un país que tingués estat i que, per tant, tingués estructures i la necessitat de crear també uns imaginaris i unes llegendes i els recursos per fer-ho, doncs segurament que seria un personatge internacionalment conegut a l'alçada de Robin Hood o de Guillem Tell o un personatge així, del qual el propi país o nacionalisme d'estat l'agafa com a icona per convertir-lo en un referent llegendari. Va tenir mala sort d'anar per a Berga o a Catalunya. Sí, perquè també el narratiu de les comarques de vegades, i això també és una mica la intenció d'aquesta presentació de llibre, i és, doncs, quan jo parlo de Catalunya, de vegades s'utilitza Barcelona o Catalunya indistintament, perquè des de fora el que es coneix és Barcelona, però és molt injust perquè la vida de les comarques és molt rica i plena d'història i molt, molt plena d'història antiga també. No és només que ara es facin coses, sinó sempre n'hi ha hagut. No? I el fet de que Catalunya hagi tingut una estructura de comtats fa que també potser es poden trobar més testimonis, perquè en un passat no totes les coses passaven a Barcelona, sinó també fora de Barcelona. És cert, i de fet hi ha una sèrie d'elements com això que tu deies dels Estats Units, que si tinguessin una mil·lèsima d'aquests elements d'històries tan brutals que hi ha aquí, em farien, bueno, em trauria d'un suc brutal, no? Però nosaltres també, jo crec que d'un seguit d'èpoques i d'èpoques passades encara que són absolutament oscures, doncs 4 o 5 segles abans del que estem parlant, el segle VIII o el segle IX, hi ha una foscor i amb els visigots, en fi, hi ha molts moments d'una foscor absoluta que s'ha treballat poquíssim, i per altra banda hi ha molta matèria prima per fer històries brutals a partir d'això de combinar la part que se sap amb part. O sigui, en aquest sentit, de matèria prima, n'hi ha molta, perquè hi ha molt, molt substrat històric amb tot plegat. Doncs, si... ara passaria a les preguntes, però veig que de moment ningú ha aixecat la mà o ha dit que vol fer preguntes. Animo a aquests que ara esteu pensant, ostres, això, que si algú volgués fer una pregunta, que doncs, com he dit abans, o posés el nom al xat, llavors t'ho obriria amb la càmera i el micro, o si no vol ser gravat, doncs que ho posi per escrit. I mentre això, no sé si tens el llibre a mà, perquè amb les meves mudances he hagut de... Ah, molt bé, ensenya-lo, perquè només el tinc aquí en digital i no queda tan vestit. És el llibre que em sembla que es va publicar en 2015, no? Si no estic sí, 2015. Sempre m'ho he de mirar. I no sóc gens de llegir llibres en això, en suports digitals, però per la rapidesa amb la qual vam muntar l'acte, doncs està... I fins que vaig notar que no trobava el llibre, doncs al final ja no es quedava de comprar-lo online i per tenir-lo aquí al Kindle. Per tant, sí, ho saps que una venda d'un e-book ha anat cap aquí. Però també que el públic que sàpiguen que aquells que volen llegir online, que potser és més fàcil perquè ara que venen vacances és més complicat portar tots els llibres a la maleta, doncs, també es pot comprar com a e-book, i si no, a Alemanya en porten, tot i que triga uns dies més. En el llibre hi ha un enllaç. Ara veig que la segona... Ah, sí, hi ha un enllaç a l'editorial, a una pàgina on hi ha totes les cançons que vaig musicar 10 anys abans. 10 anys? No, què collons? 15 anys abans. L'any 2000 vaig fer el disc de l'obra completa de Guillem de Berguedà
que no el vaig fer jo sol, diguem, el vaig cantar, però per cada una de les 34 cançons hi va haver 34 músics d'arreu dels Països Catalans que van, cadascun em va fer una música, vaig repartir-les i tots em van fer les músiques. Des de, no sé, ara seria lleig començar-me a dir, perquè si n'hi ha 34 de carrerilla em sortiran, però gent com, no sé, Miquel Gil, Manel Camp, Joan Reig, o sigui, el Josep Tió, el Xavi Sarrià, el Fil Ventura, en fi, Jordi Fàbregas, de coses, en fi, David Rossell, el company de Brahms, bueno, fins a 34, fins a 30, quan Roger Mas, en fi, em diran sortint així, eh? Llavors, tots em van enviar la seva i llavors, a partir d'això, el Marçal Casella va fer una instrumentació allò, a lo grande, amb 20 i no sé quants músics i després, doncs, vam gravar aquest disc que es diu Obra Completa Musicada i que en el llibre hi ha un enllaç per descarregar-s'ho per si es vol anar llegint el llibre i com que van apareixent els sirventesos de Guillem de Berguedà, perquè una cosa que vaig fer és, com que a la gent li costa molt llegir poesia, doncs una petranya va ser ficar tots els poemes de Guillem de Berguedà com a claus per resoldre també tot el... O sigui, obligar la gent que llegeix novel·la a llegir poesia, encara que sigui perquè forma part de la novel·la. Llavors, tots els sirventesos de Guillem de Berguedà formen part de la novel·la perquè molts són clau en la resolució també de la història al final. I llavors, doncs, per si quan es vol llegir, doncs, quan s'arriba un poema, es vol escoltar la cançó, imaginar-se, doncs, el trobador a la plaça de la Seu d'Urgell, a la plaça de Vic, cantant aquella cançó, doncs és més fàcil. Tot el que sigui poder intentar que apropar al màxim doncs, la sensació aquesta de viatge de concentració i d'immersió al segle XII, perquè, bueno, jo sempre això, dic que un llibre ha de ser una màquina, un llibre històric ha de ser de novel·la històrica una màquina del temps, en petit. Molt bé, veig que ningú s'anima per fer preguntes. Bueno, jo sempre dic que si algú té preguntes per fer, estaré molt content de respondre-les, i si ningú en té per fer, també estaré molt content perquè vol dir que m'he explicat molt bé o que estan farts i que el seu patiment s'acabarà aviat. Aquest dubte no hi és, perquè si estiguessin farts s'haguessin desconnectat. Haurem marxat. Aquí és fàcil. Per tant, ara... Sí. Per tant, t'has explicat molt bé. Moltíssimes gràcies, Titot. Esperem que en el futur podem fer aquest tipus d'actes presencialment, que és encara més viu, però de moment els anem fent així. Ens has oblert la tarda una mica del Berguedà medieval. Ens han creat imatges al cap i ens les importem ara per acabar el dia i per anar cap al Feierabend, que és el que diem aquí quan s'acaba la feina i vas cap a casa i gaudeixes de la resta del dia. Doncs moltíssimes gràcies, Titot. Gràcies a vosaltres per l'atenció. Gràcies.